El sorprèn aquesta sensació que tenen aquests veïns de la Sagrera? No ens sorprèn el més mínim. És a dir, nosaltres, els que treballem a peu del carrer, tenim claríssim que la situació és aquesta. De fet, ho estem denunciant darrerament, que hi ha hagut un increment, sobretot amb la violència que estan utilitzant els que estan fent aquests robatoris. Noten vostès que hi ha un augment de violència en les accions? Exacte. És a dir, que no sé si quantitativament hi ha ara més delinqüència o n'hi ha menys, però qualitativament, en el pitjor sentit de la paraula, va a més això, no? Quantitativament es podria dir que també, és a dir, això que s'està dient de robatoris en bars, en farmàcies, entitats bancàries, supermercats, que es produeix en un mes tenen 2, 3 atracaments, és que sabem que és molt... Aleshores, per què la Conselleria d'Interior permanentment desmenteix aquest fet? Cada vegada que diem augmenta la inseguretat, ens ho desmenteixen rotundament. Que no és veritat, que no és cert, que ben al contrari, fins i tot baixa. Els que esteu a peu de carrer desmentiu a la Conselleria? Nosaltres, jo no és que digui que desmentir a ningú, potser són ells que potser tenien que vindre aquí, si és veritat, jo no he sentit exactament que es desmenteixi. Jo puc dir-ho que nosaltres vivim al carrer i la inseguretat que s'està parlant, que la gent t'està transmetent quan ve a ficar-te una denúncia, doncs és aquesta. A nosaltres s'han notat un increment que ho hem denunciat, sobretot en armes de foc, robatoris que es fan amb violència, intimidació i directament entren amb una arma de foc i atraquen a la gent. I sempre el més simple, hi ha més pistoles a Barcelona? Moltes més. Barcelona, àrea metropolitana, Catalunya en general. Sí. Hi ha més pistoles? Hi ha més pistoles, això ho sabem amb certesa. Això que heu dit el divendres, que van haver 10 denúncies. 10 que han denunciat. Sí, no, 10 denúncies hi va haver. Jo he dit que hi va haver 10 denúncies, no que hi hagués hagut 10 delictes. Però és que això és comú, o sigui, sabem que és comú. Per nosaltres no és notícia. El senyor Eduardo Rojas va ser agredit en un robatori en una administració de lotería. Buenos días, señor Rojas. ¿Cuándo pasó eso? El viernes por la noche. ¿Dónde? Aquí en Cornellá, Llobregat, en San Ildefonso. ¿Cómo pasó? Pues estaba al cierre de la administración, como tenemos 2 puertas, una ya que es la persiana de afuera, pues me cogieron cerraron una de las puertas, ya cuando tenían una de las persianas cerradas. Entraron con fuerza, con violencia, con una pistola en mano y empezaron a agredirme. ¿Con pistola, eh? Sí. Agredirme hasta que abriera la otra puerta. Y pues llevarme a la caja fuerte directamente donde estaba, ellos sabían dónde estaba la caja fuerte y todo. Entonces, ¿cuánto dinero se llevaron? En ese momento lo de la caja fuerte no, porque no abrí la caja fuerte. ¿Por qué no la abrió? Porque le dije que no tenía la clave. ¿Vostè és conscient que se la va jugar? ¿Es va jugar la vida? Sí, pero en ese momento me dio un ataque de nervios y todo, pues mira, no le di. Aguantaste. Sí. Entonces, ¿la apuntaban amb la pistola? Sí, y golpearme entre los dos, golpearme, queriendo que le abra la caja. Entonces, mientras que hay un momento que ellos rebuscaban, otro rebuscaba las cajas pequeñas, llevando monedas pequeñas. Home de Déu, perdoni'm que li digui, però el proper dia que no li passi, obri la caixa. Perquè podríem estar parlant d'una situació... El mosso li dirà millor, però amb una arma de foc apuntant-li, ai... Usted ahora se lo mira desde la distancia y considera que usted fue un héroe o un insensato. Bueno, sinceramente. Mi hermano me dice que soy un insensato. ¿Quién? Su hermano le dice que soy un insensato. ¿Y usted cree que fue un héroe? No busco eso, que sea un héroe, simplemente que no acepto que venga gente a robarme, porque no es así. No acepto, una cosa es no aceptarlo y otra cosa es que sucede, ¿no? Toni, què hem de fer en un cas així? A veure, tal com està el presentó denuncia de eso, ¿no? Sí, se presentó la denuncia, sí. Sí, tal com està la situació, si tindran amb una arma de foc, no et pots exposar que no sigui autèntica i... És que vull recordar que fa un mes i mig al bar Joan, a la confluència, recordeu, de Diagonal amb el carrer Provença, el mòbil, encara no se sap del cert, però no es descarta que fos el robatori i van matar a la propietària del seu fill que estava en el bar, o sigui que no... Te la vas jugar molt fort, francament. Jo l'entenc perquè a mi... Te la jugaste, és que té un problema encara amb el català, m'ha dit abans. Te la jugaste, eh? Está diciendo... Bueno, sí, entendido un poquillo. El policía lo has entendido. No, el que passa és que també trobem molta gent que el primer impuls és aquest. A vegades és l'autodefensa... Jo tota la vida havia dit que jo no em resistiria i un dia que em van atracar amb una navalla, portava un collar d'or i, en fi, em vaig defensar i portava la nena petita. I vaig estar 30 segons defensant-me amb una navalla fins que me'n vaig adonar que estava fent el boig. Però és el primer instint, jo l'entenc, eh? El primer instint és lo mío, es mi trabajo, es mi lucha. Me lo va a robar este tipo, pero es un arma de fuego, eh? Cuidado, eh? ¿L'administració de lotería es de vostè? No, es de un amigo. A ver, él va a recoger a los hijos y todo esto, entonces él me llama siempre mucha confianza, muchos años.
y que yo vivo arriba del bloque, o sea, bueno, vivo en el mismo barrio. Y entonces tengo las llaves de todo, entonces él me dice, oye Edu, pues te puedes venir a quedarte una hora y media en la administración, que tengo que ir a por los niños y todo esto, entonces me quedo. Siempre para Navidad le echo una mano a veces, todo de... O sigui que, en Soy muy definitiva, conocido yo o sigui en el barrio. que vostè, a més de fer-li un favor a l'amic, va viure unes circumstàncies terribles. Pues sí, más que todo la paliza ¿Aún que... tienes miedo? Encara tens por quan Pues entres? sí, un poquito al salir a la calle y cuando veo a la gente que de repente estos me están mirando, yo qué sé, pues no sé realmente quiénes son tampoco, ¿no? Entonces, si supiera, bueno... O sigui, vostè admet que des de divendres fins ara, quan vostè va pel carrer i mira les persones, se les mira d'una altra manera. Pues sí, porque yo sé que Més desconfiat. Bastante. Porque esa gente ha entrado a la administración antes. Porque ¿Sí? Claro, me imagino que Claro. sí, porque han sabido dónde estaba en la caja directa, la caja fuerte, sabían. O sea, estaba todo oscuro, Y perdone, yo ni veía. ¿ahora han preso algunas mesures, han tomado medidas? Sí, porque... Es tornen més, bueno, diguem-ne, més amics. yo no laboro ahí, yo no trabajo ahí. Entonces, la acompaño a la chica que trabaja ahí un momento, porque ahora estoy en el paro, ¿sabes? Y... estoy, como vivo al lado prácticamente, entonces estoy ahí Ja. muchos años. Ara, de tota manera, per tal com va procedir, clar, estava tancant la porta, ja no és una qüestió... T'enganxen a fora quan estàs tancant la porta, s'espera el no? moment, S'espera clar. el moment, aleshores, per moltes mesures de seguretat que tu tinguis dins, si t'agafen en el moment que tu des de fora estàs tancant la porta, és el que deia també el senyor del bar, per molta reixa que tinguis, i que després Més. també te l'esbotzen, però si t'agafen al moment de sortir, com que hi ha un augment de pistoles, utilitzant la mateixa expressió que ens deia abans el senyor Castejón, globalment a Catalunya, els Mossos d'Esquadra fa temps que estan en una reivindicació sorda però permanent, sorda però constant, com diria el Raimon. Sí, ara- Vostès volen armilles antibala, però no de les que porten quan se'ls veu patrullar amb armilles, sinó de les d'interior, en podem dir? Sí. A veure, nosaltres... Em permet que saludi el senyor Andreu Soler, gerent d'Andreu Soler i Associats. Bon dia, bona hora, que és una de les empreses que es dedica a fer precisament armilles antibala, no? Sí, nosaltres importem des de l'any 92 i distribuïm armilles antibala Importeu d'on? Perdó, d'Estats Units, Anglaterra i darrerament de Bèlgica. Perquè ho entenguem bé, les armilles a fora, òbviament les pots portar doncs, a una brigada que va a un atracament. Vostè té una armilla Públicament, aquí, no? De les Sí. que es porten habitualment. Sí. Però la diferència és que el que demanen els de la secreta, suposo, demaneu que no es vegi l'armilla, la porteu a dintre. No, és secret. no, És per tothom. Deixeu-li explicar, Sí. què demanen Explica'ns. vostès? Explica'ns. Al primer moment, ensenyem una armilla de les homologades, no, de les normals, aquelles. Aquestes són les que tenen ara. Aquestes són les que tenen ara. Exacte. Sí. En Me la quins deixa? moments es posen vostès una Va, Pilar, armilla posa l'armilla. o els fan posar-nos una armilla? Ostres! Això Però això s'ho posen les dones Mossos, perdona, Sí, sí, aquí totalment. Ara és molt sexista el que dic, però pesa una... Totalment sexista. Però és que pesa Si molt. estàs per Perdona, la les noies són pesen menys. Si estàs per la igualtat no pots fer aquests comentaris. Perdona, per la igualtat muscular no estic mai, a la vida estaré. Són més grans i més forts No, ells. Posa't a la Però igualtat. saps com pesa això? No, és que me la vull posar. No és la igualtat muscular, és la igualtat de seguretat. No, però... Home, clar, és la igualtat de Perdona, seguretat. el cos d'una dona no és com el cos d'un home, encara Depèn, sigui mosso. depèn. No sé si molts se la posen, eh? Aquest tipus d'armilla està pensat per moments Mare puntuals. meva, però Cau això la pataca. és una passada. Està pesa pensat per molt. moments puntuals, en el moment que fas un control, que saps que hi ha una situació amb armes de foc. No? Les tenim, no les pots portar tot el dia perquè, com es pot veure amb la Pilar, són totalment incòmodes. No pots moure, pensa que amb això hem de conduir, hem de baixar del cotxe. Pilar, que tu acabo No de és posar. pràctic. Quan pesa això? I te l'has d'acordar, que no està Clar, acordat. te l'has de Quan pesa això? Això potser t'ho podia dir millor. Quan Jo sé que pesa? estàs Deu pesar casat. al voltant d'uns 3 quilos. i 3 mig. quilos. 3 quilos i mig. Però sembla Però que pesi més. aquesta no tan sols és homologada, sinó que aquesta és la que porten quan patrullen en moments... Sí, no, però a veure, vull aclarir això. O sigui, aquesta la portem al vehicle, però no està pensada ni la fem servir durant el patrullatge. És a dir, és per moments puntuals. S'ha hagut un atracament que sabem, arma de foc, està a una carretera, ens posem l'armilla per lo que pugui passar, quan tu tens coneixement. Per què? Fem això perquè és, com es pot veure a la Pilar, absolutament no és pràctica, no és còmoda i és impossible aguantar això. que en cas d'un accident de cotxe et pots fer mal al coll. No, és que segons com t'estrangula, bueno, t'està... Vostès això ho tenen en compte, que sigui més o menys portable o no, senyor Soler? Sí, el que... Portable no és, eh? Aviam, és Que que no puc hi ha fer hagut ni un anar al canvi. lavabo, puc dir amb aquesta hormilla, perdoni'm, eh? Home, Es pot és- fer Sí, un res? moment, senyor, però És per coses puntuals, aquesta. Està ben feta, però per lo que fa falta. Ha canviat